S'ha d'apostar per una cadira puja-escales perquè és una solució molt ràpida, segura, facilita pujar i baixar amb total seguretat i és molt fàcil de fer servir. Existeixen cadires de diversos tipus per adaptar-se a tot el tipus d'escales. Les escales rectes són cadires més simples i són molt més ràpides d'instal·lar. Però hi ha moltes escales que tenen curves i es fan a mida, es prenen mides amb uns sistemes automàtics i llavors s'instal·len en un sol dia. Nosaltres, sense cap compromís, anem a fer el pressupost i així la persona sap exactament quant li costa la seva solució. Segons el tipus d'escala l'adaptem. La fem a mida i fem un disseny per aquella escala perquè solventi el problema que té la persona de mobilitat. I les adaptem a qualsevol escala, tant d'interior com d'exterior. Les d'exterior la diferència que tenen és que tenen un aïllament IP65 pel tema de l'aigua. I a més els rails es tracten pel tema òxid. El funcionament de la cadira va amb el joystick. S'ha d'apretar amb la direcció que es vol circular i s'ha d'apretar contínuament.